Vols ser titular? Doncs et tractaré com si ho fossis. Mentider! Ets un idiota, sota! Burro! Estúpid! Cara de cul cagat! Punyeta, quin ambient! Quants són en aquell club? És un insti de prestigi. En comparació, nosaltres som 4 matats. Germana. De fet, és una bogeria que un principiant com en Hanamichi estigui jugant. I que dugui el cap vermell no hi ajuda. És un pallasso. M'hauràs de suportar els 40 minuts, paparra! En Sota viu tot sol en una illa que és molt lluny, d'acord? Anna! Dispensin. Què et sembla si anem a viure a un altre lloc? No tens per què dur el mateix dorsal que el teu germà. Hòstia, què foteu? Encara no he tocat la pilota! Ja van 5 segons! Afanyeu-vos! 10 segons, avanceu, va! El Shohoku no sap respondre a la nostra pressió. Ara és quan els hem de destrossar. Sí. En Ryota no té bons números en tirs en suspensió. És el seu punt feble i l'ha vist. Ei, tu, si t'ho prens com una broma, t'ho mato. Que callis, cregut de merda! Deixa'm estar. Digues alguna cosa! No has de jugar callat! Parla, home! Quan vulguis et desafio a un contra un. Això sí, si perds, et peles tot el cap. Maleït iaio! Com pot asseure un geni com jo? Quan renuncies s'acaba el partit. Hi he posat tota la meva voluntat. No fallis, Sakuragi! Em carregaré els cenots! Signat, el geni Sakuragi! A la segona part, el parcial és de 26 a 2. Però la diferència real no és tan gran. Segur que podem fer una altra embranzida. Vinga, vinga, Shohoku! Som-hi, som-hi, Shohoku! Vinga, vinga, Shohoku! Som-hi, som-hi, Shohoku! Defensa! Esclar. De manera que el meu desig ja s'ha complert. Digues el meu nom, va. Vinga, qui sóc jo? Podem anar més a poc. Què dius, home? Si vas jugar a la selecció japonesa. Per Okinawa, la gran estrella Sota Miyagi! Quin llançament! Ah! Atenció! Doble finta a l'aire! Si aprofitem aquesta oportunitat, podrem continuar vius. Si no, no ens mereixem guanyar el Sano. Queda clar? T'omples la boca dient que seràs el millor del Japó, però aquell mocós et té ben agafat pels pebrots. Tu vols ser el millor jugador del Japó, Rukawa? Deixa'm estar. Potser ho seràs, quan jo ja sigui fora. Ei, els 5 de la pista lluiten contra un rival increïble. Els suplents hem d'estar a l'altura. Estàs obsessionat en aturar-me. I jo ja no puc ni aixecar els braços. Pots córrer? No puc ni aixecar els braços. D'acord, te la passaré. Mentre que la Kagi i en Kogure han consolidat una base per construir-hi a sobre tot això que tenim ara. Això és el Shohoku. Sóc un fracàs com a formador. Ha anat de ben poc que no me n'he de penedir tota la vida. Si has de sortir, surt. Idiota. Estimada mare, em sap molt de greu ser tan conflictiu i donar-te tants problemes. En un món sense en Sota, el bàsquet ha sigut el meu únic suport per viure.